Maria. Sentadito o algo, ahí si quieres sentarse o algo. No, sentado. Molt bona vesprada a totes i tots. Gràcies per estar ací. En primer lloc, dir-los que per a mi és un privilegi poder conduir este acte. Gràcies enormement a la confiança que el Partit Socialista ha depositat en mi per a presentar este acte. Moltes gràcies. Avui és un dia
molt especial i important per a la família socialista de Silla, important per als militants i simpatitzants, important per als sillers i silleres, perquè anem a presentar a la ciutadania la candidatura socialista de Silla a les eleccions municipals de 2023 que es celebraran el diumenge 28 de maig i està encapçalada per Vicent Zaragoza Alberola. I després de veure l'emotiu vídeo amb els avanços que s'han produït a la nostra localitat gràcies a la gestió de l'equip de govern, ens toca parlar ara del nostre candidat. I qui millor per a fer la seva presentació que una amiga, companyera de partit, socialista, alcaldessa de Quart i diputada a les Corts Valencianes. Tinc l'honor de donar-li la paraula a Carmen Martínez Ravier. Bona vesprada, moltes gràcies, benvolgut Vicent, per comptar amb mi sempre. Sempre és un plaer venir a Silla, un poble que de veritat us ho dic de tot cor, vos vull, vos estime i a més dona gust vindre perquè cada vegada que venim hi ha una cosa nova que veure, hi ha una millora que ha fet l'equip de govern de l'Ajuntament de Silla i això dona molt de gust. I a més m'alegre molt de la presentadora i que soc amiga de Silla i especialment també dels companys i companyes de Vicent, de l'alcalde de Silla. És una amic amb el que coincidís moltíssim en la forma de fer política, el que fem els socialistes també, com Carles, que també ens acompanya, posar-nos a disposició dels nostres veïns i veïnes. Això és el que fan los alcaldes. El próximo 28 de mayo vamos a votar si queremos que nuestro pueblo, que Silla, tenga más parques, más jardines, que esté más limpio, que los jóvenes puedan acceder a una vivienda como te has comprometido tú a hacer, pero es lo que tenemos que pensar muy seriamente cuando elegimos la papeleta. ¿Y qué tipo de servicios públicos queremos para Silla, para nuestros hijos e hijas? ¿Qué sanidad queremos, queridos vecinos y vecinas de Silla? ¿Queremos una sanidad pública y en condiciones o queremos una sanidad privada? ¿Queremos qué clase de educación? ¿En barracones o con esos? En todos los municipios, porque gracias al gobierno de la Generalitat Valenciana estamos mejorando esas infraestructuras. Queremos una educación con libros gratuitos, queremos una educación con escuelas infantiles como las que nos hemos comprometido, que sean gratuitas de 0 a 3 años. Esas preguntas son las que nos tenemos que hacer. ¿Qué modelo de comunidad valenciana queremos? Porque también elegimos al presidente de la comunidad valenciana. ¿Una comunidad de la corrupción, como la que teníamos hace unos años, o una comunidad de la estabilidad económica y política en la que las grandes multinacionales económicas vienen a instalarse aquí, en la comunidad? Y yo pido que no perdamos de vista, que nos acordemos, que tengamos memoria, que recordemos un poco cómo hemos cambiado, cómo estábamos en el año 2015, antes de que llegara Ximo Puig al gobierno de la Generalitat, y cómo estamos ahora. Acordaos que hace 8 años los enfermos de la hepatitis C no tenían los medicamentos que necesitaban y morían porque el Partido Popular no pagaba los fármacos, cosa que no pasa en este momento. Acordémonos también, queridos vecinos y vecinas, que los mayores, y aquí hay unos cuantos, las personas dependientes, tenían que pagar una parte de los medicamentos y algunos no llegaban a final de mes. Acordémonos también de esto. Acordémonos de que en este momento hay 15.000 trabajadores más en la sanidad pública, que en este momento hay 15.000 profesores más en la educación pública. Acordémonos también que hemos pasado de gastar más de 400 millones de euros para subvencionar y pagar la Fórmula 1, deuda que todavía estamos pagando, hemos pasado a que los eventos, las cosas importantes por las que salimos en el telediario, por las que salimos en los periódicos, son porque la Volkswagen viene a la Comunidad Valenciana, porque Hitachi viene a la Comunidad Valenciana, porque Ford se queda en la Comunidad Valenciana, porque Toshiba viene a la Comunidad Valenciana. Y eso no es casualidad, queridos amigos y amigas, eso es porque tenemos un gobierno en la Generalitat Valenciana estable, competente, que sabe hacer las cosas bien, que atrae inversiones. Tengámonos en la memoria por qué motivo salíamos en el telediario y en los periódicos hace 8 años.
No nos acordamos ya de la fama de corruptos que teníamos los valencianos, que salíamos fuera de la Comunidad Valenciana a ver a nuestros familiares en todo el Estado español y nos preguntaban ¿qué pasa en la Comunidad Valenciana? ¿A que sí? ¿A que os acordáis de que eso era así? Por eso es importante hacer esa reflexión cuando vayamos a votar, porque votamos por más dinero en becas, por tener más médicos, por más servicios públicos, y todo eso solo lo hará un presidente como el presidente Puig. Así que, una cosa voy a pedir, porque algunos están intentando engañarnos para decir que si votamos en contra del presidente del gobierno de España, no. Aquí votamos en la Comunidad Valenciana por tener un presidente de frente. Y en Silla votamos por tener el mejor alcalde, que es Vicente Zaragoza. Un gobierno que se escucha, que levanta el teléfono cuando lo cogemos, que se pone al teléfono, que gobernar con un partido popular como teníamos antes. Y vosotros sabéis qué alcalde tenéis. El alcalde que está siempre presente. Siempre Vicente está presente. No es de estos que delegan, no. Vicente es de los que se arremangan, a lo que sea, y hace lo que tenga que hacer para que los proyectos que quiere para su ciudad salgan adelante. Para que tuvierais mascarillas en la pandemia, porque yo me consta que no paraba de trabajar para que este pueblo no sufriera los desgastes que sufrimos en la pandemia. Desgraciadamente hizo todo lo que pudo, me consta que no había horas para él. Y sé que trabaja para que haya vivienda, para que haya servicios, para que nadie le falte nada en ningún caso, y especialmente a aquellas familias que más lo necesitan. Es de esos alcaldes, no sé si es ciencia obligado la palabra esta, condidorets, condidorets, sí que ho digueu, no? El condidoret. Que el veus al carrer, que el coneix a sus veïns, que el veus a totes les xarxes socials, perquè no para, no ha d'eixir de les xarxes, i que vol al seu poble per damunt de tot. Així que, m'aneu a perdonar, però per a Vicent pareix que no hi ha altre poble en el món que no siga Silla. Vos passeja per tota la comunitat. Silla per ací, Silla per ací. Que si és Porrots, que si el Port, els Porrots, i jo li dic, i Sant Onofre què? No veure què t'has perdut, Que si el Port, que si la Vila Latina. Bueno, no fa més que presumir de Silla i posar-la en el mapa de la comunitat. Així que això és el que necessitem. Un alcalde que se preocupe per la ciutadania. Un alcalde al que dona igual no eixir en la foto, ho sé, però sí que vol que Silla està en totes les fotos. Per això treballa Vicent. I aquest tipus d'alcalde és el que necessitem tots els pobles, i aquest tipus d'alcalde és el que teniu en aquest moment a Silla. Així que ja sabeu, recordeu d'on venim, recordeu d'on estem, i anem a pensar si ens agradaria tindre que tornar a pagar les llibres de text dels nostres xiquets, per tindre escoles infantils, com us diuen, gratuïtes, pagar altra vegada els medicaments o pagar les retallades, o tornar a l'època del paro. Ara, en aquesta comunitat, tenim 450.000 persones treballant més que en 2015, quan el govern de Ximo Puig va plegar a la Generalitat Valenciana. I això hi ha que dir-ho, hi ha que pensar quan agafem la papeleta. Així que estem millor que mai en la comunitat Vicent i també en Silla. Així que si voleu mantenir els beneficis que suposa tenir a Ximo, tenir a Vicent, hem de recolzar encara més el projecte socialista, que no tinga risc, que permeta que Vicent puga seguir treballant com el exemple, que vol al seu poble. I és una gran persona, i per a ser un gran polític n'hi ha que ser primer una gran persona. I Vicent és, així que Vicent, endavant, perquè estic segura que vas a recolzar-te tota la majoria d'este poble. Estic absolutament convençuda i també us demano que recolzem a la Generalitat Valenciana a Ximo Puig. Moltíssimes gràcies. El alcalde de Mislata, el secretari provincial del PSPB, el nostre amic Carlos Fernández Bielsa. Moltíssimes gràcies, companys i companyes, veïnes i veïns de Silla. Si n'hi ha un municipi en tota la província
es un instrumento útil para hacer que Silla avance. Así que enhorabuena por tener un alcalde como el que tenéis. En las políticas socialistas se notan nuestras políticas. Aquí en Silla especialmente. Se nota pasear por la calle, se nota observar cómo de bien nos sientan las políticas cercanas, las políticas de proximidad, las políticas que hace el gobierno con Vicente a la cabeza. Por eso estoy convencido de que el próximo 28 de mayo no hay mejor gestión que la que ha hecho Vicente en Silla y será el próximo alcalde porque se lo merece, porque como ha dicho Carmen es un buen alcalde, un buen gestor, pero sobre todo en política. Hoy lo que se necesita es ser buena persona y Vicente es buena persona, buen gestor y buen alcalde. Y por reforzar los derechos para las personas. Hoy los jóvenes, también los de Silla, tienen más becas, la mayor dotación de la historia. Y el apocalipsis económico que vaticinaba la derecha no llegó, no ha llegado. Hay más empleo, la economía crece y tenemos más bienestar, más progreso y más políticas para las personas que nunca. Con los socialistas, además, las pensiones, como sabéis, los pensionistas han subido un 8,5% durante este año, mientras que con el gobierno del Partido Popular apenas subieron los céntimos. Costaba más la carta que enviaban desde el Ministerio que la propia subida. Por tanto, eso lo hacemos los socialistas, porque trabajamos para que la gente viva mejor. Desde el pasado mes de enero, 4.000 personas mayores de Silla que reciben una pensión la han visto incrementada para poder vivir dignamente. Y eso, por eso digo que no es lo mismo que gobierne la izquierda o la derecha. También por medidas como las que ha impulsado el gobierno de la Generalitat de Ximo Puig, con rebaja de las tasas, con la reforma fiscal que beneficia a la mayoría con libros de texto gratis, con la rebaja de los precios del transporte, con la mejora de los colegios, lo decía Carmen, a través del plan edifical para acabar con los barracones en nuestros colegios y en nuestros institutos, o con la dignificación de muchos servicios y de muchas políticas, porque para nosotros lo más importante son las políticas para la gente. Por eso, el presidente de la Generalitat se ha dedicado 8 años a construir residencias de la tercera edad y centros de día para que la gente mayor pueda vivir con dignidad. Eso es hacer política para la gente. Por eso hay que olvidarse el próximo 28 de mayo de todas estas cuestiones. Como ayudas para los autónomos y empresarios de Silla, que han visto con ayudas para poder tirar para adelante en lo peor de la pandemia. Y esa es, compañeros y compañeras, amigos y amigas, nuestra seña de identidad. Las políticas que benefician a la mayoría social, las políticas para las personas. Por eso decía que, claro que hay diferencias entre si gobierna la izquierda o gobierna la derecha. Mirad, una muy fácil de entender. Si la salida de la anterior crisis, como sabéis, el Partido Popular la hizo con recortes y rescates a los bancos quebrados, la actual, los socialistas le estamos dando respuesta con más política social, con más profesores, con más médicos. Bueno, molt bones a tots i a totes, amics i amigues. Moltes gràcies, Carmen, per les teves paraules. Carlos, moltíssimes gràcies. La veritat que és un plaer sempre tindre-vos al meu costat. I la veritat és que avui per mi és un dia importantíssim perquè és la possibilitat de poder parlar i mirar als ulls a tots els meus veïns i veïnes i contar-los exactament en 3 passos de lo que han fet i com estem gestionant i què és el que volem fer per als nostres militants. Per això, amics i amigues, com us dia, avui és un dia molt important per a mi. I conforme heu escoltat en el vídeo, un vídeo molt xicotet, d'un minut i mig, en el vídeo estava comentant que ha sigut una legislatura prou complicada. I és que ningú se'n recorda, però fa escassament 3 anys, ens tancarem tots en casa, 9 mesos després d'agafar la candidatura, de començar la candidatura, es tancaren tots en casa, no podíem eixir i només recordo que estava la Guàrdia Civil, la policia, l'alcalde i els tècnics treballant en serveis socials. Era un estat d'emergència, recordeu que ja ningú se'n recorda, però fa 3 anys.
I jo crec que este govern va fer prou bé, Carmen, conforme estaves documentant. No nosaltres, jo crec que tots, el govern d'Espanya, el govern de la comunitat, els ajuntaments, ho van fer tots. I el que van fer és dedicar-nos a treballar per a les persones. El primer que van fer tots i totes, i recordo que no van ser les Salsilles, sinó tots els pobles, ficar l'abastiment de tots els autobusos perquè ningú es quedés darrere i tots pogués ficar-se la vacuna. Recordo també que haurien serveis socials 24 hores perquè va ser molt trist, va ser molt dur, veïns i veïnes. No crec que puga transmitir-vos el que jo vaig sentir en aquella vegada. No sé si heu vist les fotos, conforme estaven passant els vídeos, les fotos i les imatges de la polvoritzadora, la gent que estava netejant les mans, la gent que estava ajudant a les persones, però tenien que obrir serveis socials 24 hores perquè hi havia gent que es quedava a veure i tenien que estar en ells a deixar-nos envoltat perquè ens ajudem, per ser els gestors de tots i de totes. Per això volia passar per damunt un poquet el tema del Covid per a dir que tenim que recordar d'on venim. Tenim que recordar d'on venim i què havia passat si havien estat governant altres. No ho sé. El que sí que sabem i el que sí que estic orgullós és de com ho farem nosaltres. Però això no ens va llevar ni un minut de treball. Continuarem apostant per les inversions i per tot el projecte que duiem endavant els socialistes de Silla i tot allò que ens vam comprometre en el seu dia. I com bé dius, Carmen, tots els pares infantils de Silla, tots, absolutament tots, excepte un que ja anuncia que es renovarà i se canviarà, que és el que tenim així al costat, tots estan renovats i allí, al fer falta construir de nous, s'han construït nou. També hem construït un bulevard de Sant Roc a la Vega, un bulevard que jo moltes vegades als meus companys i companyes dic hi ha inversions de milions d'euros que no donen el resultat. Un xicotet bulevard que connecta dos barris i que ha donat una vida tremenda. El bulevard era un pas molt demanat per als veïns i veïnes i també el fèrem. També des del club de bàsquet i la ciutadania mateixa ens dia que necessitava canxes de bàsquet. Hem vist ahir que precioses han quedat les pistes de bàsquet en el poliesportiu municipal. Altra cosa que també teníem un problema, sou veïns, sou amics i ho sabeu, la piscina municipal, la piscina coberta que teníem ja va néixer mal, la pobreta. Va néixer mal i necessitava un restil, necessitava una renovació integral i també l'ha fet en aquesta legislatura. I al igual que els vestuaris del camp de futbol, els vestuaris del camp de futbol també després de 25 anys necessitaven també ser reformats de la seva fontaneria i també es van canviar per complet. I una imatge que també hem vist de la pista de patinatge, recordo una anècdota i la comento moltes vegades, no sé si estaran així els clubs de patinatge, me decían, hola, me decían, Vicente, haznos un techadito. Lo que es un techadito, haznos un techadito, por lo menos que no nos dé la sombra o que cuando llueva un poquito no nos mojemos. Menudo techadito, que es la envidia de toda la comarca. Menudo techadito. Lo dic en cariño perquè crec que les obres s'han de fer bé. Aquestes obres que se feien abans, que se feien un xicotet, una xicoteta obra per a tapar la boca o per a donar el xicotet o mínim servei, això s'ha d'acabar. Tenim que treballar, tenim que tindre les millors instal·lacions, per això estem governant, per a donar als veïns i les veïnes les millors instal·lacions. I jo crec que la pista de patinatge és un bon exemple. Al igual que el planificant, el vaig a dir, el que li preguntava a Carmen en el despatx, has acabat potser el planificant del teu poble i tal, perquè és que el planificant nosaltres ja el tenim acabat, les 3 coses que vam presentar, tenim acabat el Parc Sant Roc, Lluís Vives i el Patí. En setembre de l'any passat els xiquets i les xiquetes ja estaven gaudint d'aquestes instal·lacions i de la qualitat educativa també que es dona. I a més, com bé estàvem comentant de l'educació pública gratuïta que volen ficar de ser dels Sants, la població de Silla, en la legislatura passada, ja van construir una escola de 2 a 3 anys gratuïta en el Col·legi Parc Sant Roc. Este any s'ha obert també en el Col·legi del Patí i ja anuncia que ja en setembre d'aquest any també en el Col·legi de Restrepables també tindrem una escoleta de 2 anys gratuïta per a tots els xiquets i les xiquetes de Silla. Perquè veïns i veïnes, la qualitat que donem nosaltres a nostres xiquets i les xiquetes és el que s'emportaran ells de majors, la qualitat educativa, pública i gratuïta. Respecte als polígons industrials també han actuat. Els polígons industrials de Silla, quan jo entri d'alcalde,
feia una borrada d'anys que no se gastava ni un sol euro. Ja duem 3 milions d'euros. 3 milions d'euros duem invertits en els polígons industrials i continuarem invertint tots els anys en els polígons industrials. El mercat municipal, la societat Bifrostes també, demanen relativa a Europa, en la que ens donaren uns diners i l'han reformat per dins i per fora, i algo més també. Els seus carrers adjacents els hem vestit de mobiliari perquè el comerç té que tindre el seu canal natural, té que ser a la vista, té que ser bonito, té que ser còmodo, i al final el que estem fent és engalant el poble per a que la gent no se'n vagi a fora i vagi als nostres comerços a comprar. També hem millorat, com han vist, l'estàtua del llaurador, el bulevard de l'avinguda d'Alacant, i per exemple estem acabant una xicoteta rotonda, estem engalanant la xicoteta rotonda que hi ha enfront de la piscina coberta, i no parem de fer xicotetes millors de l'avinguda d'Alacant, inclús, però la més important, a lo millor que han fet aquesta legislatura, com és la instal·lació de l'estàtua del llaurador i el pàrquing d'eixes 85 places. Després també hi ha un munt de coses, però jo crec que no és moment de dir tot allò que han fet. Això és un xicotet resum de lo que us comentava. No ens ha parat res, ni ens ha parat res la guerra d'Ucrània, ni ens ha parat res el Covid, ni ens ha parat res, absolutament res, perquè jo crec que en ganes de treballar i en esforç, tot i sí que m'agradaria, per favor, sabeu que els polítics treballem molt, però és de veres que sense la complicitat dels tècnics i dels treballadors és impossible fer res. I vull dir que me sent molt orgullós perquè, en tot el permís vostre, senyor alcaldes i alcaldesses de tots els pobles, en aquest cas me referisc a vosaltres que sou els ponents, la població de Silla és l'única població de tota la província que tots els anys és reconeguda per la Federació Valenciana de Municipis i Províncies com a bon govern. Gràcies al treball de tots i totes les treballadores de la casa. I el més important, l'altre dia el meu amic Ivan Cuenca me deia: Vicent, el mensatge és que dir obra començar, obra acabar, que si mirem com agarrarem nosaltres el poble, al·lucina, i tens raó, Ivan. Obra començar, obra acabar. Avui per avui no hi ha ninguna obra per acabar en la població de Silla, veïns i veïnes. Després, no són inversions, no són sobre inversions, perquè els ajuntaments fan moltes més coses, perquè és un error pensar que les inversions i les obres són tot allò que garanteix el benestar dels nostres veïns i les veïnes. El benestar el fan també els serveis, i els serveis no sols és donar-los, sinó també gestionar-los, i la celeritat que poden donar els veïns i les veïnes quan fan una sol·licitud i se pot resoldre. I entonces en gestió jo crec que també podem dir què és el que han fet, perquè no està de més afegir el valor a lo que fa aquesta població respecte a les altres, però bueno, tampoc és per ficar-se per damunt dels altres, sinó que hi ha que destacar el que es fa bé. I vols dir una cosa que parega un poquet complicat, no? Com me diu que gestió... Està parlant de festa i parla de gestió? Sí. Les festes, al fi i al cap, les festes són un mecanisme per a que la gent puga eixir i puga distraure's, i al mateix temps el que són les festes és que millora la qualitat de vida de les persones. Per això nosaltres contemplem i posarem en compte que les festes en Silla havien quasi desaparegut, i les que n'hi havia eren de molt baix de nivell i molt poquetes, escasses. I gran exemple de lo que és la transformació, de lo que és aquesta unitat, de lo que és aquesta amabilitat que hi ha entre les persones, que vos veiem, per exemple, és les paelles del 9 d'octubre. És un exemple sols que vull ficar de les festes. Però com a bona gestió, però no sols perfecta en si, veïns i veïnes. Us ho dic perquè jo crec que és aquest canal de connexió entre els veïns i les veïnes que cada vegada que van a la festa poden trobar-se i poden amigar-se com esta o poden veure's després d'un any. Per tant, jo crec que totes aquestes festes que han inventat, com el Halloween, el sopar de Saragossa, la festa de l'encesa, el sopar de majors, jo crec que és important per això, però us dic, no sols per la festa, sinó perquè millora la qualitat de vida de les persones. En matèria de seguretat, tinc que ser el cap de policia, de vergonya, perquè havia dit, tinc que ser Pedro. En policia, quan entrarem, hi havia molta mancança, teníem molts puestos vacants de policia, i una de les tasques que s'han fet així en aquests 4 anys ha sigut incrementar-lo en 6 puestos de policia, per tant,
també és una bona gestió perquè cada vegada el poble està millor. Respecte a la gestió de formació, no és competència municipal crear empleo ni formació, però sí s'ho va fer molt en sèrio. Mireu, així la població de Silla, en 4 anys hem rebut 8,5 milions d'euros de l'Estat, d'Europa i de la Generalitat Valenciana. 8,5 milions d'euros que hem pogut contratar a 569 persones. Clar, aquests 8,5 milions d'euros reverteixen en la riquesa del poble, perquè són treballadors del poble, que gasten en el poble i que milloren la garantia del poble. Això també ho ha fet aquesta legislatura. 569 treballadors en contratat, millorant la qualitat de vida d'ells i millorant la qualitat de vida de la població. En quant a economia, sempre es parla que la dreta gestiona millor que l'esquerra. I aquest mito jo crec que el trenquem així en Silla. En Silla el trenquem, per almenys en Silla. Quan entrarem així a este govern, quan entrarem així a aquest Ajuntament en el 2015, l'Ajuntament de Silla tenia un deute de 12 milions d'euros. Es diu fàcil, 12 milions d'euros. 9 comptabilitzats i 3 factures en escripcions, el qual vol dir que és més difícil pagar-los. A data d'avui, la població de Silla diu 10 milions d'euros, menys de 3 milions d'euros, i damunt paguem en menys de 30 dies a tots els proveïdors. És a dir, allò que antes ens teníem molt clar perquè com pagaven tard, que és la pescadilla que se muerde la cola, com vas a pagar tarde te vendo caro, ara paguem a menys de 30 dies i lleguem menys de 3 milions d'euros i els comptes sanejat. Respecte al tema de serveis socials, no vaig entrar a valorar tots els serveis socials que tenim a la població perquè tenim un departament prou ample en molts serveis, però sí que vaig ficar un indicador molt important i crec que tots vostès que estan així tenen familiars o inclús algú d'ells l'haurà utilitzat i és la llei de dependència. Miren vostès, quan entrarem nosaltres, la mitja de temps per a que t'acceptaren la llei de dependència estava en 17 mesos. Avui, en Silla, quan tu no demana la llei de dependència, en 4 mesos té la solució, la resolució. 4 mesos. I això és gràcies al treball que fan des del Departament de Serveis Socials i en el seu cap la regidora. I com us dia abans, no vaig a parlar només de serveis, perquè ara el que anem a parlar és de futur. Anem a parlar de futur. Mireu, el primer bloc hem parlat d'inversió, el segon hem parlat de gestió i ara anem a parlar de futur. I no es pot parlar de futur sense parlar del present, sense passar per el present. Per què? Silla, veïns i veïnes, va a sofrir una transformació com en la vida. I això és així, no n'hi ha frena. Silla va tindre una transformació a la volta de 20 anys que se va incrementar en 6.000 o 7.000 persones. Avui són 20.000 habitants, a la volta de 20 o 25 anys serem 26.000 habitants. Començarem als 5 anys en 21, 22 en 7, etc. Per què? Perquè a 6-7 mesos, 8 mesos, vostès quan han vingut ara sí, s'han donat compte que a Israel n'hi ha una esplanada, una urbanització que es diu el Teró i més allà darrere la via i una altra que es diu el Rajolar. Aquestes dues urbanitzacions albergaran 1.700 vivendes. De les 1.700 vivendes seran 6.000 persones. Per això jo sempre dic que governar és organitzar, planificar i adelantar-se als aconteciments i com vos dia abans és preparar la cimentació per al futur. Per què? Doncs perquè un governador que té que tindre clar no és treballar ni per a 1, ni per a 2, ni per a 3, ni per a 4 anys, ni per anar a pagar focs. Un home que té que governar és per als pròxims 50, 60, 70 anys, passant pressuposat per l'1 i per el 20. Entonces nosaltres estem preparant ja el futur de Silla en nivell de vivenda, d'oci, d'educació, d'esport, de sostenibilitat, inclús veïns i veïnes, algo que a l'oït no sona bé, de cementeri. Mireu, n'hi ha que planificar com en vostra pròpia casa, no d'un dia com l'altre, sinó per al futur. El cementeri de Silla, veïns i veïnes, té capacitat per 2-3 anys màxim. Per tant, nosaltres ja fa 2 anys començarem a comprar les parcel·les del costat del cementeri, ja han donat els permisos a la Generalitat i ja tenim tots els permisos per poder, ens falta un,
de mig ambient, que en breu us adonaran perquè és una cosa urgent, per a fer un nou cementeri. Això no t'aplauso, jo ho sé, però és una bona gestió, És una bona gestió. I vostès podran dotar-se també, i vostès podran comprar la llum més barata. Quan fem ja la comunitat energètica, ja es convidaré perquè vagin vostès i que vagin a les reunions i s'acull de tot aquell que vulgui. I què hem aportat nosaltres a aquesta comunitat energètica? Què hem aportat? Doncs així mateix on estem, aquí dalt, ja tenim les plaques per instal·lar-les, les plaques solars. També tenim les plaques solars en la piscina oberta i també tenim les plaques solars en el mercat municipal. Per tant, nosaltres ja estem treballant en aquesta comunitat energètica, veïns i veïnes. Respecte al tema de vivenda, si esteu escoltant la televisió o els mitjans de comunicació, avui dia la vivenda és un dels problemes principals que tenim tots, però no a nivell de CIT, a nivell estatal. I per diverses coses. Per el preu i perquè no se construís. I no se construís perquè el preu és molt elevat. Entonces nosaltres, si recordeu abans com us dia, que en aquestes dues parcel·les urbanitzables se van a fer 1.700 vivendes, això és una bona notícia, perquè quan més oferta n'hi ha, el qual vol dir que el preu baixarà. Però la notícia bona no és això. La notícia bona, veïns i veïnes, és que d'aquestes 1.700 vivendes, 250 estan en sòl públic, en sòl de tots vostès. Nosaltres tenim 4 parcel·les en el Batxadar i l'Altedó que són municipals de tots i totes vostès. Per tant, què anem a fer? Molt senzill. Anem a cedir-les per a crear 250 vivendes públiques i que tot veí i veïna de Silla la vivenda l'isca més barata perquè el sol és de vostès i que repercutisca el cost del sol en el preu que li costa a vostè la vivenda. 250 vivendes que ficarem a l'abast de tots vostès. I te donen els diners, Carlos, igual. Pues en terra anem a la Conselleria de Salut Pública i es van donar 4,3 milions d'euros que estan en el pressupost d'enguany, Carmen, en el pressupost de les Corts Centrals i estàvem parlant antes. Ara anem a fer el centre de salut, doncs molt senzill. El centre de salut què es farà? On no fa falta? El centre de salut es queria fer on va créixer el poble. Això és de caixó. Si el poble va créixer a 6.000 persones, 6.000 persones ahí, on es queria fer el nou centre de salut? Doncs així. Pues serà una realitat. Este any ja tenim dels 4,3 milions d'euros en guany de... una societat molt més justa i inclusiva. Pilar, republicana convençuda. Els conceptes d'igualtat i qualitat de vida i benestar han sigut els seus principis en aquests 4 anys, on ha treballat per millorar la salut dels ciutadans i ciutadanes i per recuperar la llei de memòria històrica del nostre poble. Carmen, dona valenta, lluitadora sense límits per la defensa dels drets de les dones, xiquets i xiquetes. Feminista o lesbiana, sempre lluitant contra les discriminacions, el masclisme, la violència de gènere i l'abolició de la prostitució. A continuació rebem a Manolo, treballador i compromès, ve del món de l'associacionisme de barri. La nostra etapa ha treballat per consolidar la Fira de Sant Sebastià com un referent del comerç local. Carles Ponte, jove economista, des de sempre implicat en el partit, molt treballador i disposat a fer que la ciutadania de Silla tingui un poble més verd, més ecològic i sostenible. El poble que es mereixem. Amparo, emprenedora, esportista, enamorada dels animals, els que treballa i defensa per aconseguir el seu benestar. Aquests 4 anys també ha treballat perquè la joventut de Silla visca en un món més just,
igualitari i amb més oportunitats. Francisco, compromès, responsable i treballador. Ens ha acompanyat en esta legislatura, garantint l'accés a la informació i a la participació de la ciutadania com un dels drets fonamentals de les persones. Rebem ara a Penny, entusiasta, sempre disposat a ajudar, preocupat per promocionar la pràctica de l'activitat física, clau per garantir el benestar físic, social i emocional de la població de Síria, qual cosa ha treballat durant estos 4 anys. Ana, dona emprenedora, treballa de consultora de màrqueting, carrera per estudiar fins al comerç internacional als Estats Units. Col·labora amb ONGs com Save the Children o Intermón Oxfam. Associacions que afavoreixen el desenvolupament de la comunitat, l'ajuda a orientar la conducta de l'individu, accions amb les que se sent molt identificada. A continuació rebem a Felipe, resolutiu, compromès, home d'acció, conegut per tots i totes de la nostra localitat i en el sector agrícola en el comerç. Defensa el seu treball per damunt de tot. És el responsable de la defensa de la localitat i regidor de Medi Ambient, tasca de la que es troba molt orgullós. Laura Villar, dona apassionada del seu treball, sempre compromesa amb l'educació. Esta legislatura ha treballat en l'àmbit educatiu perquè els xiquets i xiquetes tinguin les millors condicions d'escolarització, tant en els seus centres escolars com en les ajudes que els ofereixen. Iván Cuenca, lluitador carismàtic, recolzament inqüestionable del nostre grup, gran gestor econòmic. En esta etapa ha aconseguit que la reducció del deute de l'Ajuntament siga una realitat i ha promocionat, com bon gestor, que el turisme siga l'engranatge més del motor econòmic de la població. Trini, dona incansable, del món de la cultura i l'associacionisme. I en esta etapa ha treballat al front del servei social i de les persones majors, ajudant a tots i totes que més necessiten i amb una mirada especial posada amb la infància. I ara presentem a una persona molt especial, Josefina Naranjo, dona lluitadora, incansable, del món de la cultura i les tradicions, amb les quals s'identifica, viu i valora, de sang que ha treballat amb intensitat durant estos 4 anys, feminista i republicana, coneixedora de totes i cada una de les persones de la localitat, sent amiga i companyera de totes elles. I encara que ara ho està a la segona fila de la política i va de número 20, hem volgut retre un merescudíssim homenatge d'ahir que s'ha cridat l'última i a la que per favor un fort aplaudiment i l'homenatge per la Josefina. Així que, senyores i cavallers, a tots i cadascun que formen la candidatura del Partit Socialista de Silla per a les eleccions municipals 2023. Fort aplaudiment.
tampoc. Ja ho sé, dona, que broma. Me diu, Marília, que te toca a tu parlar. Sí, per suposat que sí, que el que agafi la paraula és, en primer lloc, per a dir-vos que estic molt content i molt orgullós de que hàgiu vingut avui així, amics, amigues, a totes les associacions i agrupacions, a tots els companys i companyes que ens heu acompanyat en este dia tan bonico i que aquest és l'equip que tenim per a continuar treballant, aquest equip de dones i d'homes que en part alguns ja han treballat amb nosaltres com a regidors i altres entren de nou i hi ha que treballar, hi ha que treballar de valent, que si no heu treballat amb mi, que ho veureu en un futur el que és treballar, perquè realment vosaltres treballeu per a aquestes persones que estan ahí. Per tant, enhorabona a tots i ànim i a treballar. I ara demano la presència de Carmen i de Carlos per a fer-nos la foto. Gràcies i bona campanya per a tots. El silenci m'aborrona. La tristor em fa plorar. I entre el plor i el silenci, el poble està callat. Ja t'has donat compte, Mareta, el teu poble està nerviós. Fins els àngels s'han baixat al no sentir remor. Què està passant en el món? La gent està callat. No se sent unànima en estos pobles tan cristians. I la mare no se ho pensa i parla en els angelets. Iscau a cuidar del poble. Sobretot del poble vell. I la mare està nerviosa a soles en el camerí. Estos àngels no tornen. Quanta faena n'hi ha per ahí. I ja cansada d'esperar, se n'ha eixit al carrer. I al veure la seua València deserta, l'amargura li ha arribat al lleu. Arranqueu-me el tapís, lleveu-me la corona, que avui no vull ser ni reina ni patrona, avui vull ser mare emparadora de tots els que estan patint. I la mare silenciosa, la corona s'ha llevat i el traje s'ha romangat. Ella vol estar entre nosaltres, ajudant al que patís, fent costat al que no pot en esta vida seguir. Força mos donaràs, Mareta, per a contra esta pandèmia lluitar, per a que eixe assassí silenciós tots junts puguem guanyar. I tornaran a brollar flors des del balcons al teu pas, Mareta, rodejaeta per tot el món.
Ixos versaors de l'horta, dient-te piropos agrapats, després d'un dia de faena, així mai van a faltar. L'any que ve, mareta, quan tu tornes a eixir als muscles del teu poble, direm tots a una veu, visca la Xeperudeta i visca la Mare de Déu.